representa molt, d'entrada de la continuïtat, per una banda, i el portar a través d'un mitjà dins de l'àmbit cultural, com és el cinema, i oferir referents positius de l'homosexualitat. Vull dir que fonamentalment és això, donar referents, oferir referents a través d'un mitjà com és el cinema. Diguem-ne, és fantàstic poder continuar i veient la necessitat que encara, diguem-ne, hem de continuar fent aquesta feina. Vull dir, aquests 20 anys representen molt, no és el mateix l'any 95 que el 2015, naturalment que no, han passat moltes coses, però amb un altre estil, d'altres maneres, però cal continuar oferint referents positius. Este año se cumplen 20 años de la muestra de cine del Casal Lambda, 20 años de cine LGTB que ahora lleva por nombre Fire. La muestra, que comenzó de la mano de Xavier Daniel, ha pasado diferentes etapas y diferentes directores. Una primera marcada por los inicios y por su director, una segunda con Jaume Gil, de consolidación con la incorporación de otras secciones, y una tercera, la etapa actual, con Joaco Ezpeleta. Era molt més difícil, per altra banda també més novedors, és a dir, no hi havia cap certamen d'aquesta mena i per tant, doncs, d'alguna manera era una necessitat perquè en d'altres països ja existia i en canvi, doncs, en aquí no. I amb pesos, doncs, per aquesta necessitat, diguem-ne, la primera època va venir marcada també per això. Diguem-ne, a nivell de públic, hem ja des de la segona època intentat anar obrir, diguem-ne, portes i que oferir una mostra, diguem-ne, oberta a tothom, malgrat sempre ho hagi estat, però molt adreçada, amb una mirada molt adreçada a que pogués apropar-se gent de tota mena, no? Per públic de tota mena. I aquesta tercera, potser amb un llenguatge molt més actualitzat, molt més de que arribés al públic jove. La evolución de la muestra coincide con la evolución de los derechos LGTB a nivel social. La visibilidad y la normalización LGTB ha marcado los contenidos, pero también las reivindicaciones pendientes. La edición de este año ha ido acompañada de una exposición que ha resumido 20 años de historia, actividades paralelas y películas destacadas. Per exemple, dos llargmetratges importants. Un és Dolores de Arena, aquesta pel·lícula amb la Charlotte Rampling, és una pel·lícula dominicana, de la República Dominicana, feta per una dona, que toca el tema del turisme sexual i també de l'enamorament de dues noies, una dona molt gran, la Charlotte Rampling, i una noia molt més jove. Un altre llargmetratge molt bonic per a mi és En la gama de los grises, un llargmetratge xilè, que compta l'enamorament d'un noi que no pensava que era gai, que ho és, i que descobreix la seva homosexualitat perquè un altre noi s'ha enamorat d'ell. Això pels llargmetratges. Els documentals us recomano particularment Regarding Susan Sontag, mirant a Susan Sontag, aquest documental que us comentava abans, sobre la vida d'aquesta pensadora immens. No? Wanna disappear in a crowd, just a stranger in a room. Wanna change your colors just for the night. Veinte años dan para muchos filmes, mucho público y mucha visibilidad. Todo un reto.